Vale. Bueno, pues primero que todo, buenas tardes a todos. Agradeceros que estéis otro año aquí con nosotros. Si estamos aquí es porque algo está fallando y algo no se está haciendo bien. Quiero agradecer a todos los que han colaborado en el cartel con nosotros como otro año e invitaros a que el día 14 vamos a hacer una concentración para recordar que el día 14 hará 2 años que ocurrió el accidente de Icose y que por desgracia 3 familias perdieron a sus seres queridos y hoy por hoy pues la cosa no va como tienen que ir. La administración va lenta y Cox sigue sin pedir perdón y nosotros vamos a seguir luchando para que esto vaya adelante. Creemos que se está trabajando en el plan secta, se está avanzando, pero pedimos y exigimos que esto vaya más deprisa porque es necesario. Tarragona necesita un plan de seguridad a la altura de Tarragona y vamos a trabajar para que eso sea una realidad. Y de momento se está trabajando, todas las reuniones son bastante buenas y seguiremos trabajando y reuniendo para que el plan secta sea una realidad. Bé, bona tarda a tothom. Gràcies, en primer lloc, a la Federació per Béns convidat a participar en aquest acte, un acte que nosaltres el dia a dia al món laboral, com UGT i comissions, doncs, estem dins del món de l'empresa, de les empreses, del sector, de les subcontractes, que també pateixen les seves conseqüències, i de tot el conjunt en el qual treballen treballadors i treballadores. No? Mireu, portem 2 anys d'aquest malaurat accident, hem tingut altres accidents, també greus i mortals, alguns mortals, i veiem que s'avança molt a poc, no? Molt a poc en el sentit de que, nosaltres, la Generalitat, de fer un any i mig, després de l'accident, al cap de 3 o 4 mesos, em va convocar per intentar coordinar-nos a nivell de seguretat entre les patronals i els sindicats majoritaris per intentar millorar la seguretat de coordinació de les empreses i malauradament es va trencar la negociació per part de la Generalitat i de la patronal, no? Perquè nosaltres encara avui en dia, i fa 3 mesos vam tenir una reunió amb el director general de Relacions Laborals que li vam demanar que continués aquesta reunió perquè pensàvem que era un bé tant pels treballadors i treballadores que treballen al col·lectiu i a les empreses com també per la població i els ciutadans i ciutadanes d'aquesta demarcació, no? Perquè per nosaltres és importantíssim la prevenció i la seguretat dins el món de la química. I tot no es basa en fer anuncis pels mitjans de comunicació que surtin 20 o 25 treballadors explicant les bones voluntats del que és la química. Ja la sabem, el que és la química i la seguretat que té, perquè nosaltres hi treballem i convivim. Però també exigim a les pròpies empreses i l'administració que volem anar un pas més enllà. El polígon és el polígon del sud d'Europa més potent que hi ha del sector de la química i no podem estar deixats de la mà de Déu. Vam veure aquest últim accident de fa 2 anys com la descoordinació era patent, com la ciutadania no sabia el que fer, com encara ara no sap què ha de fer la ciutadania, perquè durant 2 anys no han sigut ni capaços de fer un tríptic en el qual diguem 4 coses molt bàsiques que és el que ha de fer la ciutadania. I aquí han fallat les administracions, tant locals, com de la pròpia administració catalana, com també de l'Estat, no? Perquè penso que és importantíssim que la ciutadania tingui aquesta informació. I també els treballadors. Els treballadors per què? Perquè sabem que els treballadors de les pròpies empreses sí que estan formats per les subcontractes, tenim un problema, tot i estan formats, com que hi ha molta eventualitat, de vegades en genera molta confusió i la coordinació quan hi ha un incident o un accident doncs no es acaben de coordinar. I el que preteníem en aquesta taula que es va convocar l'administració catalana era intentar coordinar quan hi havia un incident o accident que es coordinessin les empreses i que es coordinessin les empreses, les pròpies empreses, més les subcontractes i també amb el món exterior de la seguretat. No? I això s'ha trencat i aquí no avancem. I no avancem, ja us ho he dit abans, perquè aquesta no sabem per què, no sé si és per voluntat de la Generalitat que no convoca, perquè també ho hem denunciat, o de la patronal, que en aquest cas tampoc li interessa.
Dins de tot aquest marc, penseu que els dos sindicats majoritaris, en aquest cas UGT i Comissions Obreres, també s'ha negociat el sector del conveni de la química a nivell estatal i hem incorporat que es puguin tindre a nivell de negociació, que es puguin coordinar les empreses, no? I això ens costarà també de portar, però almenys un poc entrar dins dels convenis. Penso que és un element important. Però aquí falta l'altra taula, que és la pròpia administració. Hi ha d'haver voluntat. La gent paguem, els treballadors i treballadores, la ciutadania paga els seus impostos perquè se subsanin problemes que es van anant detectant i es van anant generant, no? I veiem que aquí va molt a poc aquesta situació. I no podem deixar de la mà de Déu que esperar que torni a haver un altre accident, perquè avui, si hi hagués malauradament un accident, la gent i els ciutadans tornarem a estar com estàvem fa 2 anys. Per tant, pensem que el dia 14, aquest divendres, que ens concentrem recordant aquestes tres persones que van, malauradament, van morir en aquest accident, i recordant l'accident aquest, que no volem que passi més, doncs també exigim que s'avancin molt més de pressa amb les mesures que ens van comprometre i que costa molt de que s'avanci. No? I han passat 2 anys, i l'any que ve ja veurem com estem. Per tant, per això fem aquesta concentració, per això també apoyem a les federacions de veïns de Tarragona, els ajuntaments que hi col·laboren. Jo entenc que hi ha hagut ajuntaments que hi han posat segurament més bona voluntat que d'altres, però penso que s'ha d'apretar perquè si no, no podem continuar amb la situació que estem. A veure, jo, com ha dit el Joan, això no és només qüestió de que vagi lent. Això, a més de que va lent, és que no hi ha participació. Aquí ja a mitjans finals de 2019 ja es van detectar una deriva, van tenir una sèrie d'accidents, van tenir un company que va morir al 2019, al final del mes de maig, van tenir una sèrie d'activacions dels plans d'emergència que ens indicaven que tot això estava malament, que això ja ho venien dient, que aquí hi havia una precarització de les condicions laborals. Ho van dir, van voler seure, van voler corregir el tema i va, fins que no va arribar el tema de Cuotze, que es va donar, malauradament es va donar la raó, que això, hi havia coses que s'havien de corregir, no es va fer res. Quan va passar el de Cuotze, doncs, bueno, es van començar a moure coses, però hores d'ara ens trobem exactament amb el mateix. Ens trobem que 2 anys després de l'accident de Cuotze, el tema de la seguretat. La seguretat té 3 potes, entenem nosaltres. La seguretat hem de veure, la seguretat de les persones treballadores. Les persones que treballen al polígon petroquímic s'ha de vetllar per la seva seguretat. Això passa per la coordinació d'activitats preventives, que és el que estava parlant el Joan abans, i per evitar la precarització de les condicions laborals que s'estan donant. Aquí tenim que cada vegada hi ha més externalització i aquesta externalització es fa amb precarietat. I això el que fa és precaritzar les condicions laborals del polígon petroquímic. I això afecta directament a el que és la seguretat. Això s'ha de corregir. Aquí, com ha comentat abans també, hi havia una taula que havia de treballar amb la supervisió de l'administració i va costar molt, però va acabar entrant el que era la patronal, l'Associació d'Empreses Químiques de Tarragona. Tot això es va aturar i ara està en un punt mort. Tot això, per poder corregir-lo, el que hem tingut de fer és introduir-lo a través del Conveni General de la Indústria Química. En tot això, doncs ara l'haurem de posar en marxa per intentar corregir aquest problema. Segon punt, estem parlant de la seguretat de les instal·lacions. Ha quedat molt patent que quan hi ha hagut una activació dels plans d'emergència hi ha hagut una descoordinació. A l'incident que vam parlar de carburos va haver un moment que van trobar que 3 empreses que eren colindants, cadascuna va actuar d'una manera diferent. I estem parlant del 2019. Estem parlant del 2019, que sembla que això és el dia de la marmota, que cada vegada que seiem aquí hi ha vegades que podem tornar a posar el que vam parlar l'any passat perquè encara continua funcionant. Però l'any 2019, en aquest accident, va quedar molt patent que hi havia descoordinació en el que eren els plans dels PAUs, els plans d'autoprotecció. Cada empresa feia el que li deia el seu pla d'autoprotecció. I aquí no hi ha una coordinació. Aquí té d'haver una coordinació dels plans d'autoprotecció. I nosaltres, Comissions i UGT, estem demanant participar d'això, de que es coordinen i es facin la coordinació en la participació dels sindicats. Això no s'està fent. Perquè quan torni a passar, esperem que no torni a passar, però si torna a passar, el que hem de veure és que tothom sàpigui el que ha de fer, com s'ha de fer, i que totes les empreses vagin coordinades. I la tercera pota que estem parlant és la seguretat de la ciutadania. La seguretat de la ciutadania passa pels plans d'emergència. Els plans d'emergència, el pla d'emergència química de Tarragona abans, i ara el pla d'emergència química de Catalunya, i ara el pla d'emergència química de Tarragona, que ha tornat a ser el pla d'emergència química de Tarragona,
Tarragona, s'està revisant, l'està revisant, sense tenir en compte ni els sindicats, ni els agents socials, ni els veïns. I això no pot ser. No pot ser que jo m'hagi assabentat avui, aquest matí, perquè he sentit a la ràdio, que s'han instal·lat 56 sensors, que estan en fase de prova, 2 anys després estem parlant d'una prova pilot, i que s'han instal·lat 56 sensors, que miraran el clor, que miraran el substrat, que miraran una sèrie de coses, i que si això funciona, més endavant farem l'avís a la ciutadania via SMS. Però això és el que jo he llegit, perquè jo, primer, ni hem participat com a sindicats, ni hem participat com a sindicats de l'activació del que té de ser aquest pla d'emergència. Ningú no ens ha preguntat si està bé, si no està bé, si han de ser més sensors, menys sensors, si això és suficient, si s'han de fer altres coses. Ni hem participat, ni se s'han informat. O sigui, la informació que hem tingut l'estem tenint via mitjans de comunicació. Vosaltres possiblement teniu més informació d'això ara mateix que nosaltres, i això no pot ser. I això no pot ser. Nosaltres el que estem demanant és participació. Va tot molt lent, 2 anys després estem parlant exactament del mateix, o sigui, no s'estan fent les coses que s'han de fer, i a més s'està tornant a fer el mateix, s'està deixant fora el que són els agents socials, els sindicats. I nosaltres entenem que això s'ha de fer amb la participació de la ciutadania i dels sindicats. I mentre tot això no millori, doncs haurem de tornar, doncs malauradament, aquest divendres, doncs a concentrar-nos davant la porta de Cuotxe per dir que s'han de fer les coses millor. I Cuotxe també té de fer les coses millor. No és que no hagi demanat perdó, és que no ha fet ni autocrítica. I Cuotxe, doncs ara tornarà a posar en marxa les instal·lacions, sí que és veritat que ha tingut en compte una sèrie de coses de l'informe de DNV que deia que s'havien de corregir en temes de seguretat, però ho està fent també al seu aire, al marge de la representació legal dels treballadors. Està agafant i hem destacat 2 per 3 denunciant a Inspecció de Treball incompliments. Hem tingut de denunciar un incompliment per vulneració del dret de vaga, que a més quan arriba a Inspecció de Treball i diu que s'ha vulnerat el dret de vaga, surt i Cuotxe dient que li està donant la raó. És que tot el que surt i Cuotxe encara li dona la volta. Hem d'anar a denunciar que els recursos preventius no s'estan fent com s'han de fer. O sigui, un recurs preventiu, i li diu a l'Inspecció de Treball que el recurs preventiu té de treballar només com a recurs preventiu, però ell ho fa treballar. I ara hem de tornar a posar la mateixa denúncia a Inspecció de Treball quan l'Inspecció de Treball li dic que no és així. O sigui, cada 2 per 3 tenim d'estar a Inspecció de Treball denunciant coses que tenen a veure amb les condicions laborals, amb la seguretat i en les relacions amb els sindicats, i això no pot ser. Sí, i Cuotxe també ha d'agafar, s'ha d'aturar i ha de fer un canvi. I mentre no faci un canvi i Cuotxe i faci autocrítica i comença a millorar d'una altra manera, doncs nosaltres estem molt contents de que Cuotxe torni a funcionar, volem que Cuotxe funcioni, que funcioni bé, que torni a donar els diners que no dava abans, però que ho faci amb seguretat i en la col·laboració de les persones treballadores, perquè si no anem malament. I el que no volem fer és repetir coses que estan fent malament. I nosaltres entenem, i ja ho hem dit, ho diem ara i ho hem dit sempre, que el polígon industrial químic de Tarragona és molt important per la província de Tarragona, que és segur, que és vital i que té de funcionar. Però si volem que això tingui futur i continuï funcionant, s'ha de fer en condicions de seguretat, i tot el que veiem que s'està fent malament s'ha de rectificar, i volem participar d'això. No sé, ¿alguno más quiere intervenir? Ven para aquí. Viene representante de las Terras de la Federación de las Terras de l'Ebre. Bona tarda a totes i a tots. Bona tarda a totes i a tots. Nosaltres som des del món veïnal i el que tenim claríssim és que fa uns anys vam sortir en una pancarta que deia el mateix que continuarà dient la pròxima pancarta. Ens estalviarem els diners de fer-ne una de nova. I les paraules és no tenim confiança. I això és el més greu, que la ciutadania no tingui confiança en els nostres representants polítics, que sí que cobren dels nostres diners, però naturalment
No, mos tenen a nosaltres satisfets. No tenim la tranquil·litat, no mos volen que participéssim. Si nosaltres demanàvem uns sensors gestionats per nosaltres, immediatament ells han ficat els sensors. Per a què? Per a que no els controléssim nosaltres. Mos volen callats, mos volen atontats. I la ciutadania diu prou. Què necessitem? Hem tingut, per desgràcia, 3 víctimes. Però això és com un infart. A vegades avisa i a vegades ja no avisa. Ara mos ha avisat, però continuem igual. I la societat diu prou. A les nostres terres estem farts de que només s'utilitza per a fer calés. Volem seguretat. Nosaltres estem al costat del Càstor. Estem al costat de les químiques. Nosaltres el que volem és que la gent visqui tranquil·la. I això és el més important. Els diners se n'estan anant a les grans ciutats. I la resta ens diuen el que ells no volen. Som necessaris. Però no inverteixen en el més important, en la seguretat. I tota la gent de Tarragona i de tot el que envolta Tarragona està en perill. La paraula és prou. Volem confiança i el món polític està callant. I no mos vol perquè no els ho interessa. Gràcies. Sí. Si em permeteu, doncs... I tant. Només, jo en tot cas com a representant dels ajuntaments, jo només de, no només de Tarragona, sinó també doncs, veig que hi ha el representant de Vilaseca, doncs ja sabeu que ens afegim doncs, amb tota la solidaritat i amb tota la responsabilitat amb aquesta mobilització, perquè som l'Ajuntament de Tarragona, som l'Ajuntament de Vilaseca i és el nostre deure estar amb la ciutadania amb una problemàtica que ens afecta a tots i a totes, no? I en aquest sentit sí que voldria doncs, les paraules que diu el company de Comissions Obreres, i estem completament d'acord. La química és important per a la ciutat de Tarragona i per totes les ciutats del voltant de la ciutat de Tarragona. És important perquè genera llocs de treball, és important perquè forma part d'una part molt important del PIB, però sí que volem que sigui, sobretot el que tu deies, segura. Segura i a l'hora dels mediambientalment sostenible. Són les dues potes de la importància que ha de tenir la química. I per això doncs, dels ajuntaments donem suport. És cert que s'estan fent coses, però no amb el ritme que hauria de ser. Això hauria d'estar resolt ja. Però també hem de posar en valor doncs, que la Generalitat en aquest sentit doncs, ha estat fent aquests passos ara darrerament amb el tema dels sensors, i també doncs, amb un pla de comunicació que estem segurs que molt properament, per les informacions que tenim, doncs, es posarà a debat amb la ciutadania per tirar endavant totes aquelles qüestions que han mancat des del bon principi i anteriorment, que és la informació i la comunicació amb la ciutadania per donar doncs, aquest sentiment de seguretat. Simplement això, que com a ajuntaments estem al costat de la ciutadania, recolzem aquesta mobilització i alhora també el nostre compromís de... doncs, apel·lar a les administracions, en aquest cas a la Generalitat i a l'Estat, perquè tot el tema dels SMS depèn de la transcripció d'una directiva europea perquè es compleixi. Per tant, sense aquesta directiva europea que es posi doncs, a funcionar a l'Estat espanyol, els SMS no poden ser una realitat. Per tant, també és molt important, que és una demanda que han fet no només les associacions de veïns i les federacions, sinó des del propi Ajuntament, la necessitat que hi hagi un sistema ràpid i eficaç de comunicació per informar a la ciutadania davant de situacions de risc químic. I en aquest sentit la demanda que fem i la petició és que l'Estat espanyol es comprometi d'una vegada per totes, perquè té un termini. Aquest termini acaba, doncs, em sembla que a finals de juny del 2022, que aquesta directiva europea doncs, realment sigui una realitat i que puguem tirar endavant aquest projecte. No? Doncs, res més. Torno a repetir el nostre recolzament a aquesta mobilització. Gràcies. Perfecto. Nosotros también queremos para recordar que quede claro, ¿vale?, desde la Federación de Vecinos de Tarragona, que en ningún momento estamos en contra de la química. Que nadie vaya a pensar que nosotros vamos en contra de la química. Creo que muchos viven de la química, trabajan de la química, hay muchos trabajadores. Lo único que exigimos y no pararemos de tener una química actual al siglo XXI, una química segura. Solo pedimos dormir tranquilos. Por una química segura es por lo que estamos aquí. No tenemos nada en contra de la química. Solamente le exigimos seguridad 100%.
Preguntes? Sí, volia preguntar a l'absència, perquè veig l'Ajuntament de Vilafèria i l'Ajuntament de Tarragona, l'absència de l'Ajuntament de la Canonja, que al final és el municipi on s'ha de gravar la contratació. No sé si té algun motiu, és a dir, contractar amb ells d'alguna manera o no en aquests dos anys per saber quin és el seu posicionament respecte a les vostres demandes i també respecte al fet que coincideixi amb una convocatòria a Bona Vista més o menys a la mateixa hora, un any més tard, perquè es produeix dos anys més tard encara aquesta divisió veïnal. Vale. La primera es muy sencilla. Nosotros hemos invitado, como todos los años, a todos. Ha habido un par de ayuntamientos que, por motivos que desconozco, no han querido estar aquí. Respetamos, y en el cual yo le he mandado un comunicado respetando su opinión, y esperemos que en otro año podamos seguir contando con él y agradecerle estos años que han estado apoyándonos, ¿no? Entonces, pues no podemos decir nada más. Simplemente, mientras no han apoyado, agradecemos, no han querido estar. Y esperemos que en otro año, si esto sigue así, ojalá que no, podamos contar con ellos. Pero sí, eran sabedores de que hoy había esta rueda de prensa. Y respecto a la segunda, paso palabra. Joan o José, qualsevol de tots, sobre el tema de la taula de treball que dèieu que s'havia aturat, no sé si us han donat algun motiu, si l'excusa era la pandèmia. No, perquè bàsicament la pandèmia vam fer alguna reunió, se va paralitzar, ara fa 3 mesos que vam tindre una reunió amb el Vinaix, amb el director de relacions laborals, i tots li vam tornar a demanar que s'activés la taula perquè pensàvem que era important de poder trobar tant amb la patronal, els sindicats, com l'administració, per poder parlar del tema de la coordinació, de quan pogués haver qualsevol incident, que es poguessin coordinar tant empreses com subcontractes, com inclús elements externs que de vegades hi ha a les pròpies empreses, i bueno, s'ho va apuntar i no ens va contestar. La prova evident és que la pròpia administració doncs, no deu tindre voluntat de continuar en aquesta taula, tot i sí que ens van dir que a la mesa, bueno, el conveni de sector de les químiques s'havia incorporat, però a nosaltres també ens interessava aquesta taula continuar, com he dit al principi, perquè pensem que el polígon de la nostra demarcació, el polígon químic, que és el més important que el sud d'Europa, ha de tindre uns criteris de coordinació. I quan parlem de coordinació parlem dels treballadors interns i dels que també actuen a les emergències, no? Que també, el qual també nosaltres vam denunciar moltes deficiències que havíem trobat amb les actuacions dels equips d'emergència, perquè no tenien prou ni mitjans, ni recursos, ni informació de quan se va generar l'incident, i això va haver una reunió que va venir el president de la Generalitat en la qual se va convocar a ajuntaments i que també hi érem els sindicats, el qual li van manifestar, no? que amb un pla que es va presentar que no hi estàvem d'acord perquè hi havia hagut moltes mancances i no se'ls posaven damunt de la taula aquestes mancances. Aquí està clar que el tema pandèmia ha jugat en aquest sentit. Després, l'impàs que va haver d'ingovernabilitat, mentre es convocaven les eleccions, es convocaven l'impàs que va haver preelectoral i després també les eleccions, tot això ha ajudat perquè la Generalitat, l'administració, doncs ha ajudat a diluir el tema. No sé si preveuen alguna manifestació més a part d'aquesta, alguna posterior? No, de momento vamos a terminar esta, y lo que sí tenemos claro, ya hemos tenido una reunión con el señor Eugeni Semedo para empezar a trabajar la plataforma de mercadería por el interior. Creo que eso es un problema que Tarragona tiene muy grande, y desde las federaciones de vecinos vamos a empezar a trabajarlo, porque creo que se nos aproximan grandes, grandes tormentas. S'ha avançat tant a poc a poc o simplement no s'ha avançat durant tots aquests 3 anys? Bueno, pues a lo mejor porque la cosa ha ido más lenta de lo que pensábamos, tal vez la Generalitat no ha estado al ritmo que debería estar. Sinceramente no te sabría dar una contestación. Sé que ha habido varias reuniones, nosotros incluso estuvimos en la comisión en el Parlament de Cataluña, no hemos reunido en el centro cívico de aquí de Tarragona para hablar, no hemos reunido en la Universidad Rovira Virgili para hablar. ¿Me entiendes? Hemos hablado, se mantuvo
trato con Óscar Peri, también con la nueva subdelegada, con la Teresa Pallarés, no paramos, nosotros vamos trabajando, pero lo que queremos es que el trabajo empiece a tener ya sus frutos. Y eso es lo que queremos apretar y que entiendan, que hay que empezar a ver resultados porque ya llevamos 2 años trabajando. I aquesta comissió de la Generalitat que comentava, o el ple monogràfic que es va fer a l'Ajuntament a nivell turístic, allò que ha servit per alguna cosa? Bueno, está ahí, hay que trabajarlo. El problema es que hay que trabajarlo. Es que no, o sea, lo bueno es que nosotros, cuando hablamos, sabemos lo que el movimiento vecinal queremos escuchar cuando pasa algo. Y nosotros todo lo que queremos o todo lo que sabemos lo hemos transmitido. ¿Vale? Pero también hay que entender que no es tan fácil, ¿no? Porque también hay que educar a la gente, porque si hacemos un plan Z y luego no sabemos si hay un confinamiento, lo que tenemos que hacer. Es un problema de todos. Yo creo que ya llevamos tiempo. Yo quiero recordar de que ya dije que si cuando, por desgracia, tuvimos el atentado de ETA, ahí se fuera a empezar a trabajar ya en los colegios, a educarnos cómo se hace un confinamiento. Hoy en día, cuando fuéramos llegaditos, la mayoría de la gente que hay sabría qué tienen que hacer. No sabrían que si hay una explosión hay que salir corriendo, porque es lo único que sabemos hacer, porque es lo único que nos han enseñado y porque es lo único que hemos visto hasta ahora. Y si volviera a pasar, por desgracia, lo haríamos otra vez, y es lamentable. Entonces, ¿qué pedimos? Pedimos que se empiece a trabajar y que la gente entendamos qué es un confinamiento y qué hay que hacer. Y desde el colegio ya empezar a trabajar, como bien dice mi compañero, si simplemente sacar unos pequeños calendarios de esos que se pegan en la nevera, con 3 puntos base de lo que hay que hacer, que pasa cualquier cosa, pam, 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 pam. Hoy en día la juventud de hoy están muy adelantadas. Con un móvil te hacen virguerías. Entonces, tenemos un arma tan grande como un móvil, empleémosla. Ara parlàvem del ple monogràfic de la química, ja que tenim el Joanet. Per quan tindrem les conclusions? Bueno, precisament ja estan. I entenc que a partir d'aquestes conclusions... Sí, sí, sí. Aquestes conclusions les tenim elaborades als diferents grups municipals. Hem arribat, doncs, ja a les conclusions d'aquest debat i properament, probablement amb aquesta setmana ho acabarem de tancar i ja les farem públiques i les traslladarem al plenari perquè es puguin ser aprovades per tots els grups municipals, no?, d'alguna manera, i està tot molt, molt, molt a punt de presentar-les. La idea és que vagi aquest plenari de gener, potser és una mica just, però el de febrer bueno, pugui anar, sí, o fins i tot el de sí, gener. Sí, sí, gener, sí, probablement estem a punt de tancar-ho. Precisament avui hem tingut reunió i n'hem estat parlant. Entenc que la idea és això, que aquestes conclusions serveixin per... Evidentment, aquestes conclusions les farem, és el nostre compromís de fer-les arribar allà on toca. Aquí té competències, Generalitat, l'Estat i nosaltres mateixos com a administració local, que també tenim responsabilitats que també ens les hem fet nostres i les tirarem endavant, no? No ens avançaràs res sobre tot això? No t'ho puc avançar perquè bueno, són temes que acabem de tancar, encara queda alguna cosa per afegir o per modificar i per tant bueno, encara no es poden fer públiques, no? Depèn de tot el procés habitual de l'Ajuntament, no? De les comissions i tot aquest procés, no? D'acord? Bueno, pues si no tenemos más preguntas, agradeceros a todos el haber estado aquí y espero que el día 14 nos veamos allí y que le hagamos entender a todos que simplemente pedimos seguridad. Seguridad para todos los vecinos de Tarragona. Muy bien, muchas gracias. Sí, sí.